Sant Martí de Provençals ha estat històricament un municipi amb greus problemes de comunicació. El barri no disposa d'una xarxa viària que pugui canalitzar el trànsit d'automòbils entre el centre de la ciutat i els barris perifèrics. Amb el pas del temps, l'estat de la qüestió s'ha anat agreujant. Ara, les obres olímpiques i d'infraestructures urbanes han posat al descobert una realitat problemàtica. Sant Martí està mal comunicat. Les línies de metro queden massa lluny. Un veí del carrer Cantàbria, per exemple, triga més de 10 minuts en arribar a la boca de metro més propera, sigui el Clot, a la Sagrera o la Pau. Així doncs, els autobusos tenen la difícil missió de cobrir la quota de personal que faria servir el metro en condicions normals. Tanmateix, el nombre d'autobusos resulta insuficient. Només 3 línies connecten un barri de més de 50.000 habitants amb el centre de la ciutat. Davant d'aquest problema, no és pas d'estranyar que els veïns de Sant Martí agafin el cotxe per anar al treball, portar els fills a l'escola o anar simplement de compres. La raó és ben senzilla. Pel ciutadà de la Verneda resulta més accessible el seu cotxe que no pas el transport públic. Les conseqüències no s'han fet esperar. Els embussos que abans només es produïen a les hores punta del dia, ara els veiem a totes hores. Travessar la Meridiana a les 9 del matí suposa un sacrifici insalvable, però tampoc no és cap garantia fer-ho 2 hores més tard. El districte 10 de Barcelona és actualment un dels punts negres de la ciutat pel que fa a problemes derivats del trànsit. L'Ajuntament va aprovar l'any 1984 un pla general de transports en el que s'indicava la necessitat de construir una línia de metro des de Pep Ventura fins al Paral·lel. La nova línia de ferrocarrils metropolitans seguiria l'eix del carrer Guipúscoa i constituiria una millora real del sistema comunicatiu de Sant Martí. Però han passat 6 anys des de l'aprovació del Pla de Transports i el projecte encara no s'ha posat en marxa. De fet, l'entitat metropolitana del transport va iniciar diversos projectes tècnics que podrien modificar el pla inicialment previst. El Consell Municipal del Districte va acordar l'any passat oposar-s'hi a tot projecte que modifiqui el Pla de Transports de 1984. Per la seva banda, diverses entitats socials del barri venen reclamant en els últims anys l'aplicació del pla. Mentre Generalitat i Govern Central no es posen pas d'acord, els veïns del barri esperen amb paciència l'arribada del metro a Sant Martí.